Doncs estem molt contents d'haver pogut presentar la idea de My Energy i també donem moltes gràcies a l'Ajuntament de Sabadell per donar-nos l'oportunitat no només de presentar la idea, sinó també pel recolzament que ens ha donat amb aquest premi. Ara el que pretenem amb això és crear el prototip, evolucionar el prototip que estem tenint i començar a afiançar el que seria ja una posada en pilot, una prova funcional del projecte per poder-lo desplegar a les ciutats quan abans millor. Molt contents amb tot l'equip investigador quan ara arribem, no? I la IP, la Sol Fernández, que estarà molt contenta, i tot l'equip, no? Que forma part. La veritat és que mostra el compromís de les iniciatives locals per projectes que surten en aquest cas del Parc Taulí, no? I d'altres entitats, no? Que permeten doncs, valoritzar algun punt i donar visibilitat, com estem fent ara, no? Al projecte, que és clau per nosaltres. I el premi que rebem anirà per preparar tota aquesta documentació regulatòria per poder obtenir l'autorització de l'Agència Espanyola de Medicament i Producte Sanitari i començar l'estudi, no? A l'hospital, és a dir, que és un punt de valorització clau. Ens encaminem a validar ja els hospitals al nostre dispositiu, Brain20, i posteriorment a tenir mercat CE per accedir al mercat i poder ja implementar la tecnologia en els hospitals i millorar la qualitat de vida dels pacients amb ictus.